Tema 1 de literatura, el modernisme. Apartat primer, introducció. El modernisme és un moviment cultural occidental que es manifesta en totes les arts i està vinculat a les transformacions de la industrialització. A la península va néixer en el si d'un entorn convuls després de la pèrdua definitiva de les últimes colònies espanyoles l'any 1898, el desenvolupament de les reivindicacions revolucionàries obreres i una arrelada crisi econòmica que va accentuar el malestar de la societat en general. A Catalunya, el moviment es va iniciar l'any 1892, amb la celebració de la primera festa modernista de Santiago Rusiñol al Cau Ferrat de Sitges, i va finalitzar entre l'any 1906 amb l'aparició del noucentisme, nou moviment literari, i el 1911 amb la mort de Joan Maragall. Així, es va iniciar la figura del modernista, joves intel·lectuals que compartien una insatisfacció enfront la realitat que els envoltava, una voluntat de renovació del país i una preocupació per la sistematització de la llengua catalana, que es manifestava en una vocació i dedicació plena per l'art i una vida marginal i bohèmia. Però no tots practicaven la bohèmia de la mateixa forma. La bohèmia daurada era la dels artistes que pertanyien als sectors socials més afavorits, com n'era el cas de Santiago Rusiñol. I la negra era la que vivien aquells que no disposaven de recursos econòmics familiars, com n'és el cas de Joan Puig i Ferrater. Aquests intel·lectuals s'agrupaven al voltant de la revista L'Avenç i en tertúlies com la del bar dels Quatre Gats. Les principals influències del modernisme català van ser el simbolisme en l'ús dels símbols, el parnassianisme en l'art per l'art, el vitalisme de Nietzsche, el decadentisme en l'enfrontament de l'artista amb la societat i la creació de paradisos per refugiar-se, i el prerafaelitisme en el culte de la bellesa i el referent a l'edat mitjana. El modernisme català passà per dues etapes. La primera va des de la primera festa modernista el 1892 fins l'aparició de la revista Joventut l'any 1900. L'objectiu d'aquesta etapa era renovar la cultura catalana i acostar-se a Europa. Especialment, en aquesta primera etapa, el modernisme va presentar dues posicions. Una, el regeneracionisme, on l'intel·lectual volia regenerar la societat mitjançant l'art, i l'altra, l'esteticisme, on l'intel·lectual cercava elevació en la bellesa artística. És una etapa de formació més agressiva que la següent, on els modernistes volen posar-se al dia i acostar-se a la literatura que s'està fent a Europa. La segona i última etapa va des de l'aparició de Joventut fins a la mort de Maragall l'any 1911 i se la coneix com l'etapa de plenitud, perquè el moviment va començar a gaudir d'un cert reconeixement i prestigi en la societat catalana. Apartat segon. Poesia modernista, Joan Maragall. En la poesia modernista es diferencien dues corrents, una de caràcter espontaneista, caracteritzada per la seva autenticitat, la forta influència del vitalisme nietzscheà, i tractar temàtiques relacionades amb la natura, la societat i el civisme, i la participació del poeta com a líder intel·lectual. L'altra, influïda pels nous corrents, que cercava principalment la renovació del llenguatge poètic, l'artifici i el rigor formal. En el gènere de la poesia destaca especialment la figura de Joan Maragall, qui va complir a la perfecció l'objectiu d'obrir la literatura a l'actualitat europea. Maragall va néixer en el si d'una família burgesa i va rebutjar continuar amb el negoci familiar. Ell s'adscriu a la poesia de caràcter espontaneista. En la seva teoria de la paraula viva, propugnava una relació estreta entre els sentiments i la naturalesa i defensava que el poeta, un ésser inspirat per les muses, havia d'escriure en el moment espontani d'inspiració, que apareixia dictat per una veu interior. Ell considerava el poeta com un ésser elegit. Encara que Maragall és l'autor d'alguns dels poemes clàssics de la literatura catalana, com La vaca cega, O d'Espanya o O de Barcelona, entre altres, la seva obra poètica és relativament breu i comprèn 5 llibres: Poesies, Visions and cants, Les disperses, Enllà i Seqüències. Apartat tercer. Teatre modernista, Santiago Rusiñol. El teatre era el gènere literari preferit per excel·lència, ja que combinava en un sol gènere totes les arts. Existien dos models de teatre. Per un costat, el teatre d'idees, característic per les seves obres crítiques amb una voluntat regeneradora. I per l'altre costat, el teatre simbolista, amb una clara voluntat estètica. En el teatre destaca la figura de Santiago Rusiñol. Pertany al corrent del teatre simbolista. Rusiñol nasqué en el si d'una família de l'alta burgesia catalana i conreà la pintura, l'escultura i l'escriptura, encarnant la figura de l'artista total i sent un clar exemple de la bohèmia daurada. Fou un dels principals precursors del modernisme a Catalunya, a més de ser l'organitzador de les festes modernistes de Sitges.
Va deixar l'empresa familiar per dedicar-se totalment a l'art i va destacar en la pintura i la literatura, sobretot amb una clara preferència pel gènere del teatre, que concebia com una mostra d'art total. La seva producció teatral reuneix obres com Cigales i formigues, L'alegria que passa o L'héroe. Però la seva obra més coneguda és L'auca del senyor Esteve, que presenta, mitjançant diferents personatges, l'enfrontament entre l'artista i la societat. Apartat quart. Novel·la modernista. Víctor Català. El gènere novel·lístic estava passant per un període de decadència, degut a que la novel·la, que fins a llavors seguia els esquemes realistes, havia estat molt qüestionada. Les obres modernistes plantejaran la lluita d'un individu contra la societat, a través de l'expressió d'una realitat que va més enllà que els sentits. En aquest gènere destaca la figura de Caterina Albert. Víctor Català, pseudònim de Caterina Albert i Paradís, fou una escriptora modernista filla d'una família rural. Es va donar a conèixer en els Jocs Florals d'Olot, on es va premiar el seu monòleg La infanticida, però en adonar-se'n el jurat qui era l'escriptor, es va causar un gran escàndol pel fet que no estava ben vist que una dona tractés temàtiques tan violentes. Així, amb la finalitat de poder escriure lliurement, va rescatar d'un personatge d'una novel·la seua inacabada el nom de Víctor Català, pseudònim pel qual se la coneix. La seva obra es recull en 2 períodes. El seu primer i més productiu període fou amb les obres Solitud, Ombrívoles i Caires vius, que fins i tot van constituir un gènere propi, el del drama rural. Després de la seva publicació, Caterina Albert va iniciar un llarg període de silenci, fins la seva reaparició amb l'obra Un film 300 metres. Tema 2. El noucentisme. Apartat primer. Introducció. El noucentisme és un moviment político-cultural que comparteix amb el modernisme la voluntat de renovació i de contribució a crear una cultura moderna i europea. La novetat és que aquest nou moviment és un pacte entre els intel·lectuals per aconseguir que la cultura catalana sigui assumida i protegida per les institucions públiques. Enric Prat de la Riba va esdevenir capdavanter d'aquest moviment, com a líder de la Lliga Regionalista i president de la Mancomunitat de Catalunya. Va dur a terme un programa de renovació de les infraestructures culturals, especialment amb la creació de l'Institut d'Estudis Catalans, l'IEC, o la Biblioteca de Catalunya. El moviment del noucentisme es desenvolupa en un context d'augment de l'excitació social, consolidació del catalanisme polític i del procés de la normativització lingüística gràcies a la tasca de l'IEC i de Pompeu Fabra, que es culmina l'any 1913 amb l'aprovació de les normes ortogràfiques. El terme noucentisme fou popularitzat per Eugeni d'Ors a la revista La Veu de Catalunya i es tracta d'un joc de paraules entre el sentit de nou, de novetat, i de 900, ja que s'iniciava en l'any 1900. El noucentisme exactament s'inicia l'any 1906 amb la publicació del glossari d'Eugeni d'Ors sota el pseudònim de Xenius, a La Veu de Catalunya. Durant aquell mateix temps també es va publicar La nacionalitat catalana d'Enric Prat de la Riba o Els fruits saborosos de Josep Carner, i també es va celebrar el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana. I finalitzar l'any 1923 amb el cop d'estat de Primo de Rivera. El noucentisme es caracteritza per l'arbitrarisme, segons la qual l'art esdevé una sublimació de la realitat, no un reflex d'aquesta. Es cerca assolir la perfecció formal, a partir dels cànons clàssics i l'oposició a l'espontaneisme. També es caracteritza pel mediterraneisme, que considera el Mediterrani bressol de la civilització occidental. Una altra característica és la civilitat, que es nota en el gust per l'harmonia i l'ordre, que s'expressa a través de la ciutat ideal i el classicisme, ja que la influència del món clàssic grecollatí impregna l'estètica noucentista. Apartat segon. Josep Carner. El noucentisme és un moviment essencialment poètic, pel volum de producció com perquè amb la poesia s'assolí una major qualitat literària. Així doncs, la novel·la i el teatre seran els gèneres menystinguts pels noucentistes. El poema és concebut com un artifici, en el que realment importa és el domini de la tècnica i no el pas al tema. És, a més, creadora de realitats perquè a través d'imatges idealitzades pretén crear una societat civilitzada, presidida per l'ordre i l'harmonia. La publicació dels fruits saborosos de Josep Carner i la muntanya d'amatistes de Guerau de Liost fixen els postulats poètics del noucentisme. Josep Carner, una de les figures més importants de la literatura catalana i el poeta noucentista més destacat, era un home molt aficionat al teatre i la poesia. Va estudiar 2 carreres i des de petit sempre va estar molt endinsat en la literatura. Va participar en els Jocs Florals
va dirigir la revista Joventut, publicà articles a la Veu de Catalunya i també fou el secretari de la secció filològica de l'IEC, a més de dirigir l'editorial catalana. Les obres literàries de Carner estan molt lligades a les seves circumstàncies personals i es poden dividir en 4 etapes. A la primera, l'etapa d'aprenentatge, Carner prova tots els gèneres i reflexiona sobre el poeta i la poesia. La segona etapa, la noucentista, Carner fa un desdoblament de la seva personalitat i crea un alter ego anomenat ell, per divulgar les idees més agosarades. Vol transformar la realitat a través de la idealització mitjançant l'estètica arbitrària. L'obra més representativa de l'etapa és Els fruits saborosos, una obra formada per 8 poemes que ens presenten les etapes de la vida simbolitzades en un fruit. A l'etapa intimista, Carner inicia la seva carrera de diplomàtic i s'allunya de Catalunya. En les obres d'aquest període fa evident la nostàlgia de la seva terra i la mitificació de la pàtria. Enceta una línia poètica intimista i sincera que es veu a la seva obra El cor quiet. I per últim, a l'etapa metafísica, Carner marxa a l'exili. Un dels llibres més destacat d'aquest període i la literatura catalana és Naví. Aquesta obra parteix de la història d'un poeta que fuig de la seva missió i és castigat per Déu. Tema 3. L'escola mallorquina. Apartat primer. Introducció. L'escola mallorquina és un moviment que proposa la renovació de la poesia en Mallorca, a principis del segle XX. Està vinculada encara en alguns aspectes al romanticisme i aposta per la modernització a través de l'orientació cap al món clàssic, en l'ordre, la perfecció i l'harmonia, i un treball formal molt rigorós. Aquesta poesia es caracteritza principalment per la seva pulcritud i rigor formal, la musicalitat del vers, la contenció expressiva, el gust pel classicisme i la preferència pels paisatges. L'escola mallorquina es concebia com un ideal que havien d'assolir els poetes i com l'aportació de Mallorca al moviment de la Renaixença que havia començat a Catalunya anys abans. Amb el temps, els joves, influïts pels intel·lectuals noucentistes, van aplicar aquest concepte a una concepció poètica pròpia i exclusiva dels poetes mallorquins. Els grans poetes de Mallorca, Miquel Costa i Llobera i Joan Alcover, que tornaren a fer servir el català per escriure poesia, van ser considerats els capdavanters d'aquesta escola poètica. Apartat segon. Miquel Costa i Llobera. Miquel Costa i Llobera va estudiar dret a la Universitat de Barcelona, on va establir relacions amb els lletrats catalans de l'època, que van fer que s'interessés pel moviment de la Renaixença. Després va continuar fent estudis eclesiàstics a Roma, on va descobrir els poetes italians contemporanis seus que el van fer connectar amb la tradició clàssica. Una volta acabada els seus estudis, va tornar a Palma, on va ser nomenat professor de seminari. Fins a aquell moment havia pres part activa en el moviment, però en començar en el seminari ho va abandonar. El seu primer llibre fou Poesies, clara mostra del seu romanticisme contingut i sentiment paisatgístic i religiós, que anys més tard va reeditar. Més tard va publicar De l'Agra de la Terra, una poesia narrativa que recrea els costums i tradicions mallorquines. En la seva obra, Horacianes, introdueix la mètrica grecollatina a la poesia catalana, i la seva última obra fou Visions de Palestina, un conjunt d'obres en prosa que adapten al català al versicle hebreu. El seu poema més conegut és El Pi de Formentor, clara mostra de la interpretació romàntica i la importància del paisatge, en una actitud de l'home davant la vida que comporta una visió religiosa i humana del paisatge. Apartat tercer. Joan Alcover. Joan Alcover va estudiar dret a Barcelona i en tornar a Palma va iniciar-se en el món de la poesia escrivint en castellà. Després es va dedicar a la política durant bastants anys. Malauradament, va patir la pèrdua de 4 dels seus 5 fills i la seva dona, cosa que va marcar la seva trajectòria. Així doncs, va convertir el seu dol en tema principal de la seva poesia, que ja va iniciar en català. Per ell, 3 lleis condicionaven la creació poètica: la sinceritat, la claredat i la realitat. Les coses, abans de ser escrites, havien de ser viscudes. De la seva obra poètica destaquen els reculls Cap al Tard i Poemes bíblics. El primer llibre, Cap al Tard, recull poemes com La Balenguera, inspirada en una cançó popular, Cançons de la Serra, on presenta la ruraleria mallorquina com a símbol de la pàtria, o Elegies, on expressa el dolor per la pèrdua d'una persona estimada i enyora la felicitat perduda. El seu segon llibre, Poemes bíblics, recrea els personatges secundaris de la Bíblia. Tema 4. Les avantguardes. Apartat primer. Introducció.
Les avantguardes són un seguit de moviments artístics sorgits a Europa a començaments del segle XX, amb l'objectiu de definir un art nou que s'identifiqués amb el poble. Els principals corrents avantguardistes són el cubisme, que es basava en una visió geometritzada de la realitat i que es traslladava a la literatura en forma de cal·ligrama, el futurisme, iniciat amb el Manifest futurista de Marinetti, que defensava el maquinisme i la violència i es traslladava a la literatura sota el terme de paraules en llibertat. El dadaisme, iniciat amb el Manifest dadaista de Tristan Tzara, que introduïa la destrucció de la lògica a partir de l'espontaneïtat. I el surrealisme, iniciat amb el Manifest surrealista d'André Breton, cercava l'alliberació del subconscient en la literatura mitjançant l'escriptura automàtica. Les avantguardes van penetrar a Catalunya l'any 1916 arran de la Primera Guerra Mundial, ja que molts artistes van haver de desplaçar-se a Catalunya, que va esdevenir transitòriament capital de l'avantguarda. Aquests ismes es caracteritzaven principalment per la voluntat de ruptura i provocació, la defensa de noves formes d'expressió, anar en contra de l'academicisme i per compartir una interrelació entre els moviments. En la literatura catalana va haver-hi dues etapes avantguardistes. La primera va de l'any 1916 al 1924 i és de caràcter futurista, amb autors com Joan Salvat Papasseit. I la segona és de l'any 1924 a l'any 1934 i de caràcter surrealista, com a màxim exponent tindrà a Foix. Apartat segon. Joan Salvat Papasseit. Joan Salvat Papasseit va néixer a Barcelona i poc després va quedar-se orfe. L'any 1915 va començar a col·laborar en periòdics escrivint en castellà, sota el pseudònim de Gorquiano. Va fundar també diverses revistes com Un enemic del poble i va declarar-se seguidor de Marinetti i del futurisme. Finalment, va morir de tuberculosi molt jove. La seva obra es basa en 6 poemaris, que podem agrupar així. Per un costat, tenim segons l'originalitat i la novetat avantguardista, que inclueix 2 obres, Poemes en ondes hertzianes, que incorpora elements futuristes i cubistes i tracta una temàtica de crisi de l'home envers la societat de la màquina, i L'irradiador del port i les gavines, que combina el realisme intimista amb el maquinisme. Per l'altre costat, es classificarien segons la seva evolució personal, i tenim 2 obres, Les conspiracions, que són un seguit de poemes de temàtica patriòtica, i La llesta dels estels, que és on es mostra una clara inclinació envers una poètica que mitifica la realitat quotidiana. I, per últim, per la seva singularitat, tenim 2 poemes. El poema de la Rosa als llavis, que narra la història amorosa i eròtica entre el mestre d'amor i la jove aprenent, i per últim, Ossa menor, un poema de temàtica sobre l'angoixa envers la proximitat de la mort que escrigué poc abans de morir. Tema 5. Literatura dels anys 20 i 30. Apartat primer. Introducció. En la poesia durant aquests anys hi conviuen 2 grans tendències, la poesia postsimbolista i la poesia avantguardista. La línia dominant dins el panorama literari català és la postsimbolista. Aquesta és l'hereu directe dels plantejaments noucentistes. La poesia postsimbolista es caracteritza principalment per radicalitzar i extremar els plantejaments mitjançant l'anomenada poesia pura, una poesia absolutament independent de la realitat quotidiana, vàlida per ella mateixa sense necessitat de recórrer al seu significat, racionalment i estèticament completa. Es tracta d'una poesia hermètica, exigent i sofisticada. Del seu desxiframent, el lector n'extreu un plaer intel·lectual suplementari. El llenguatge és sotmès a un exigent i intens procés d'elaboració intel·lectual i estilística per tal d'arribar al valor absolut de la paraula poètica. La recerca constant de la musicalitat esdevé una obsessió per a aquests nous autors. El poeta es presenta aïllat de la resta dels homes i rebutja la realitat quotidiana. Com a autors d'aquest gènere destaquen la figura de Carles Riba o Joaquim Folguera. La novel·la va patir una greu crisi durant el segle XX. Després de la publicació de l'última novel·la modernista, s'inicià una sequera novel·lística important, que durarà uns anys. No obstant, com el públic lector la demandava, es va obrir un debat sobre el tema de si suplir la manca de tradició autòctona a través de traduccions de clàssics universals del gènere o si proposar una novel·la de consum. Finalment, aquesta crisi es va superar gràcies al noucentisme i la seva tasca normativitzadora, a la professionalització de l'intel·lectual que s'entronca la via de les institucions.
Per tant, l'escriptor ha de cercar camins reals de professionalització i això l'aboca al conreu d'un gènere de consum més ampli, com és la novel·la. Els autors de les primeres novel·les es poden agrupar en 4 apartats. En primer lloc, els que ja procedeixen del modernisme, com n'és el cas de Joan Puig i Ferrater o Víctor Català. En segon lloc, els que conreen la novel·la psicològica, caracteritzada per ambientos burgesos, l'anàlisi del món interior i el subjectivisme, que segueixen el model de les obres d'Ulisses de James Joyce, com n'és el cas de Carles Soldevila, amb la seva trilogia Fanny, Eva i Valentina, o Mercè Rodoreda, en les seves primeres obres. En tercer lloc, els que conreen la novel·la de crítica social, com n'és el cas de Joan Maria de Sagarra. I per últim, els que fan contes i prosa periodística, com per exemple Espriu i Calders. En el gènere teatral es diferencien 3 períodes. El primer, el del teatre dels anys 20, que es centra en l'alta comèdia o comèdia burgesa. Després, els dels anys 30, que tracta la crítica burgesa. I per últim, el de la Guerra Civil, que fou de caràcter revolucionari. El teatre dels anys 20, el de la comèdia burgesa, es caracteritza per presentar situacions molt dramàtiques. Els personatges que es presenten són cultes i refinats. Es mouen en ambients burgesos i solucionen els seus problemes d'una forma educada i amable. Un exemple d'aquest teatre seria l'obra de Soldevila, Civilitzats tanmateix. Durant els anys 30, la proclamació de la Segona República va suposar per al teatre l'inici d'un període d'esperances. Sorgirà, doncs, un nou gènere, el teatre de crítica burgesa, que es centra a qüestionar els fonaments ideològics de la burgesia com a classe social. L'any 1936, l'esclat de la Guerra Civil va suposar per al teatre la convergència a una temàtica revolucionària alentada per sindicats com la UGT o la CNT. Apartat segon. Bartomeu Rosselló Porcel. Bartomeu Rosselló Porcel va néixer a Palma. D'origen humil, estudià el batxillerat a Mallorca i posteriorment estudià Filosofia i Lletres a Barcelona. Acabada la carrera, es traslladà a Madrid per enllestir oposicions. Un any més tard, quan va esclatar la Guerra Civil espanyola, tornà a Barcelona i col·laborà en diverses tasques culturals, fins que va haver d'incorporar-se a l'exèrcit. Va morir poc després per una tuberculosi. La seva poesia es caracteritza per rebre influència del surrealisme, del neopopularisme, de la poesia castellana del grup del 27 i utilitzar alguns trets de la poesia pura derivada del simbolisme. La seva obra va ser breu però intensa. Des dels seus inicis, la seva poesia fugia de l'estètica de l'escola mallorquina, influenciada per Alcover i Costa-i-Llobera. El seu primer llibre, 9 poemes, inaugura un cicle en la poesia mallorquina contemporània, ja que es preocupa d'incorporar la literatura de les Balears als corrents peninsulars. El seu segon llibre, Quadern de sonets, és una mostra de la seva llibertat creativa, on incorpora algunes influències de Góngora. Poc després de la seva mort es va publicar Imitació al foc, que constitueix l'obra de maduresa de Rosselló Porcel, que ha estat considerada en els anys posteriors un dels llibres fonamentals en la poesia catalana del segle XX. És el llibre que culmina la seva evolució poètica. Reflex de múltiples models com el neopopularisme, la poesia barroca i culterana, el postsimbolisme i el surrealisme. Es divideix en 3 parts: Firencesa, la primera, Rosa secreta, la segona i Arbre de flames, la última. Finalment, cal destacar el poema A Mallorca durant la Guerra Civil, on el poeta expressa tota l'enyorança que sent lluny de la seva terra, en aquell moment ocupada per les tropes insurgents. Tema 6. Literatura de postguerra. Apartat primer. Introducció. Es coneix com literatura de postguerra aquelles obres literàries que es van escriure després de la Guerra Civil espanyola, a partir de l'any 1939. La finalització de la Guerra Civil va comportar l'arribada d'un nou règim dictatorial, el franquisme. L'arribada d'aquest va comportar la pèrdua de les llibertats democràtiques, que es tradueix en una repressió ideològica i en la prohibició de la cultura, la literatura i la llengua pròpies. Molts intel·lectuals i escriptors relacionats amb la llengua i la política catalana van haver-se d'exiliar. Des de les seves noves residències continuaren amb la tasca literària. Els primers anys del franquisme foren molt durs i es caracteritzaren per una forta repressió i un gran increment de la fam i la misèria, causada per la postguerra, l'aïllament internacional d'Espanya i l'autarquia. A poc, el règim es va anar tornant més permissiu i menys dur. A partir de l'any 1946 es començà a permetre la redacció en català, així com l'aparició d'editorials catalanes.
No serà fins als anys 60 que es generarà un mercat reduït però força estable de llibre en català. Pel que fa a la poesia, ja des del primer moment de la postguerra jugarà un paper molt important, tant des de l'exili com des de la clandestinitat. Esdevé el gènere més conreat fins l'any 1946, perquè era molt fàcil de difondre en àmbits privats. És, doncs, una poesia que es llegeix en tertúlies, reunions o en edicions clandestines. Serà el mitjà que donarà continuïtat a la literatura anterior a la Guerra Civil i que assegurarà la supervivència d'una cultura amenaçada i atacada. Les petjades de Riba i de Foix encara són molt notables i les de Rosselló Porcel, Màrius Torres o Salvat Papasseit, tots tres morts molt joves, serviran de far per a les noves generacions. A mesura que es reactiva la literatura en català, es van perfilant tres tendències. Per un costat, la poesia que enllaça amb la tradició simbolista. Per l'altre, la poesia amb voluntat de recerca experimental. I per últim, la poesia de testimoni. Al mateix temps, es manté la voluntat de treballar acuradament el llenguatge i els mots, tradició iniciada en el noucentisme. En la narrativa, el desenllaç de la guerra i el posterior exili a què es veuran abocats molts escriptors generarà la redacció de novel·les i contes que prenen com a motiu els grans esdeveniments viscuts durant la guerra. Hi haurà dues tendències predominants. La narrativa testimonial narra l'experiència personal, generalment traumàtica, d'un personatge en un context històric real, cosa que dota l'obra d'un valor documental i sovint constitueix una denúncia d'una determinada situació. I després la narrativa de reflexió, que tracta sobre diversos aspectes del sentit de la vida i la condició humana a partir de l'experiència viscuda durant l'exili. Quant al teatre, les representacions teatrals en llengua catalana van ser prohibides entre l'any 1939 i el 1946. Alguna obra, com Terra Baixa d'Àngel Guimerà, es va representar però en castellà. A partir de l'any 1946, gràcies a la nova situació creada amb el triomf de les forces aliades de la Segona Guerra Mundial, s'inicià un lleu procés d'obertura, un procés mínim, però que permetia reprendre lentament la normalització del teatre català als escenaris. Tanmateix, les primeres representacions no suposaren obres noves. Seran Josep Maria de Sagarra i Carles Soldevila els autors d'èxit. No serà fins als anys 50, amb Salvador Espriu, Joan Oliver i Pere Quart, quan el panorama teatral català es renovarà. Apartat segon. La narrativa de Llorenç Villalonga i Mercè Rodoreda. Mercè Rodoreda va néixer a Barcelona, on visqué la seva infantesa. Va tardar a anar a l'escola, ja que passava molt de temps, sobretot amb el seu avi matern, que era aficionat a literatura, passió que li transmeté. Anys després, va casar-se amb un oncle matern i tingué un fill. Tanmateix, el matrimoni va esdevenir un trauma que la va dur a refugiar-se a la literatura. A causa de la seva implicació en la cultura catalana, l'any 1939, Rodoreda hagué d'exiliar-se i va abandonar la seva família. Amb el grup d'escriptors auspiciats per les institucions de les lletres catalanes, es va instal·lar a França. Allà va conèixer a Armand Obiols, crític que formava part del grup Sabadell, amb qui establí una relació sentimental. Aquells anys Rodoreda es guanyà la vida cosint i no fou fins anys després, quan aconseguiren una certa estabilitat econòmica, quan Rodoreda va poder dedicar-se a la creació narrativa. Amb la mort d'Obiols, Mercè tornà a Girona, on residí fins la seva mort. La seva obra passa per tres períodes. El primer és d'abans de la guerra, amb obres com Soc una dona honrada o A l'home. Després, entre els anys 1939 i 1957, va passar per una època de pausa literària, que va reprendre a partir de 1957, amb obres com La plaça del Diamant. Per últim, de la seva producció narrativa en Catalunya trobem obres com Mirall trencat o Quanta guerra. Llorenç Villalonga nasqué a Palma en el si d'una família d'antics propietaris rurals mallorquins. Va estudiar medicina i es va especialitzar en psiquiatria. Durant els anys 20 va començar a col·laborar amb la premsa baix el pseudònim de Day. Amb la publicació d'Amor de dama, la seva primera obra, on feia una sàtira despietada a l'alta societat balear, va provocar una gran polèmica. La Guerra Civil primer i després la Segona Guerra Mundial representen l'ensorrada definitiva del món aristocràtic de Villalonga. La major part de la seva obra novel·lística s'adscriu a la novel·la ideològica, centrada en la filosofia o la ideologia vehiculada pels personatges, a més de reivindicar el pensament liberal, racionalista, escèptic i etilista. Les seves principals obres foren escrites després de la Guerra Civil, com és el cas de la seva obra La novel·la de Palmira, i especialment
En Bern i la sala de les nines, que havia aparegut l'any 1956 en castellà i havia passat bastant desapercebuda. En canvi, en català va rebre un gran reconeixement. Apartat tercer. La poesia i el teatre de Salvador Espriu. Salvador Espriu nasqué en Girona a principis del segle XX. Arran del brot d'epidèmia de xarampió de l'any 1922, va iniciar els seus contactes amb la literatura, ja que va haver de passar una gran temporada al seu llit. Va llicenciar-se en Dret i Història Antiga en la Universitat de Barcelona, on conegué a Bartomeu Rosselló Porcel. Anys més tard, va voler estudiar llengües clàssiques i egiptologia, projecte que es va veure truncat per la Guerra Civil. Malgrat tot, no va haver-se d'exiliar i va passar els primers anys del franquisme treballant com notari. Fou un dels membres de la fundació de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, a més de la seva gran contribució en llengua catalana, ja que conreà tant la narrativa com la poesia com el teatre, destacant sobretot en aquestes dues últimes. La seva obra es caracteritza principalment per l'ús de diferents registres lingüístics, tractar temàtiques de la mort, la llibertat, el destí de Catalunya i de la seva llengua per afegir múltiples referències culturals i literàries de la Bíblia, de la mística jueva o diverses mitologies, i per conrear diversos gèneres. Les seves obres més destacades en poesia són Cementiri de Cinera, La pell de brau i les cançons d'Ariadna. La seva producció poètica representa una evolució i una humanització de la poesia simbolista. La seva poesia no es tanca ni s'aïlla de la realitat, sinó que com a conjunt mira cap al seu país i cap als problemes individuals i col·lectius. La pell de brau es va convertir en un emblema de la poesia de resistència antifranquista i del moviment conegut com realisme històric. A partir d'aquí, Salvador Espriu va ser considerat l'escriptor nacional de Catalunya. Quant a la seva obra teatral, destaquen les obres d'Antígona i Primera història d'Ester. Tema 7. Literatura actual. Apartat primer. Introducció. A les dècades dels 60 i 70, Catalunya rep una gran onada migratòria de gent procedent de la resta de l'estat espanyol, que fugen de la misèria i van a treballar a les indústries catalanes. La política anticatalana del règim franquista fa difícil la integració lingüística i cultural d'aquestes noves persones. L'any 1975, amb la mort del dictador, s'inicià una transició democràtica a Espanya. En quant a la literatura, continuen publicant la generació d'autors que van iniciar-se a la literatura just abans d'esclatar la guerra, i comencen a aparèixer nous escriptors que bastiran una literatura tenint en compte les noves tendències que van sorgint a Europa. Les principals tendències són l'existencialisme, la literatura de l'absurd i el realisme compromès. Pel que fa a la literatura dels anys 70 en endavant, després de l'aprovació de la Constitució espanyola i de l'Estat d'Autonomies, el català va anant recuperant-se a poc. Tanmateix, la normalització no arriba a ser completa. Sorgeixen una nova onada d'escriptors nascuts després de la guerra, que basant-se en nous corrents estètics faran una renovació literària que trencarà els paràmetres vigents. Bàsicament, aquests moviments són els següents: els corrents experimentalistes, el realisme màgic i el postmodernisme. A partir dels anys 60 i durant tota la dècada dels 70, domina la poesia amb voluntat de recerca experimental i la poesia de testimoni. Aquesta poesia segueix els principis següents. El poeta ha de ser un més dins la societat. L'experiència creativa ha de partir del món real i s'ha de compartir amb la col·lectivitat. El llenguatge ha de ser viu i col·loquial. L'objectiu de la literatura ha de ser enriquir culturalment, però també ajudar a l'alliberament de la societat. A partir dels anys 70 i fins a finals del segle, continuen coexistint les tres grans tendències que han dominat el segle XX: la poesia de tradició simbolista, la de caràcter experimental i la poesia realista. A mesura que ens acostem a final del segle XX, els poetes fan un discurs cada volta més individual que ofereix un gran ventall de poètiques i estètiques. En quant a la narrativa, als anys 60 predominen les obres amb una influència més o menys intensa del realisme compromès. A la dècada dels anys 70, la narrativa catalana viu un dels seus períodes més brillants. Continuen publicant autors consagrats durant la postguerra i, per l'altra banda, apareixen autors joves que fan seus els nous models narratius europeus. Així sorgiran dues tendències narratives, el corrent experimental trencador i el corrent renovador. Amb l'arribada de la democràcia, que s'inicia a la dècada dels 80, es va produir un boom editorial de llibres en català.
Un dels fenòmens que acompanyaran aquest boom serà la creació de col·leccions de l'anomenada narrativa de gènere. En quant al teatre, l'any 1955 es crea l'Agrupació Dramàtica de Barcelona, una companyia teatral que encetarà una nova etapa del teatre en català fent representacions d'autors clàssics, autors contemporanis estrangers traduïts al català i autors catalans que fan un teatre més o menys innovador. De mica en mica sorgiran diversos grups i l'any 1963 es va crear el Premi de Teatre Josep Maria de Sagarra, que va ser una plataforma per als autors més joves. Les tendències dominants entre aquests autors joves van ser el teatre simbòlic, el teatre existencialista i més tardanament el teatre realista. Els autors més innovadors van triar altres models de moda a Europa com foren el teatre experimental, l'absurd, l'èpic o el teatre document. Durant tota aquesta època, a banda de la producció de caràcter culte, també hi ha un teatre de caràcter més popular, com per exemple el cabaret, el teatre infantil o el teatre de titelles. A partir del 1970 hi ha una certa reacció contra les propostes de teatre convencionals i sorgeix un model revolucionari que trenca radicalment amb aquests. És l'anomenat teatre no textual. Apartat segon. Maria Mercè Marçal, Albert Sánchez Pinyol i Jordi Galceran. Anem a començar amb Maria Mercè Marçal i la seva poesia. Maria Mercè Marçal va néixer a Barcelona a mitjans del segle XX i va estudiar filologia clàssica a la Universitat de Barcelona. En aquests anys va entrar en contacte amb altres poetes. Durant els anys 70 publicà els poemaris Cau de Llunes i Bruixa de Dol i inicià la militància política dins del nacionalisme d'esquerra i paral·lelament dins del moviment feminista. Més tard va néixer la seva filla, a la que decideix dedicar-li alguns poemes com el volum Sal Oberta, que tracta explícitament el tema de l'embaràs i del naixement de la seva filla. A Terra de Mai tracta el tema de l'amor entre dones, inèdit a la literatura catalana. Va rebre un seguit de premis que la van consolidar com una de les poetes més importants de la literatura catalana dels últims temps. Després d'uns anys de lluita contra un càncer, va morir a Barcelona l'any 1998. Marçal afrontà la pròpia mort en plena consciència i serenor. En parlà en diversos poemes amb imatges poètiques dures i crues, però amb un punt de positivitat. La poeta identifica la mort amb el desnéixer, amb el retorn al ventre matern. Maria Mercè Marçal conrea l'assaig, la novel·la i la poesia, però destaca especialment la seva obra poètica. Els seus textos combinen la tradició, la innovació i la investigació sobre les formes poètiques. La poesia de Marçal pren elements tradicionalment associats a la dona i sovint conceptualitzats de manera negativa i els dona un nou significat. Altres símbols i imatges recurrents són el mar, la sal o el mirall en la seva poesia. La narrativa d'Albert Sánchez Pinyol. Albert Sánchez Pinyol és un antropòleg africanista i escriptor català. És membre del Centre d'Estudis Africans i ha col·laborat en la redacció d'anuaris enciclopèdics interactius. La seva primera novel·la, La pell freda, li va donar un gran reconeixement de públic i de crítica, a més de marcar un abans i un després en la seva carrera literària. L'obra s'inscriu també dins del corrent de literatura fantàstica i recrea una ella fantasmagòrica que rep els atacs d'uns enemics monstruosos, provinents de les profunditats subaquàtiques. Entre les seves obres també destaquen Pandora al Congo i Victus. L'obra de Pandora al Congo forma part de la trilogia encetada amb La pell freda i que encara està per completar. Sánchez Pinyol actualment és una de les firmes més habituals del diari Ara. I per últim, el teatre de Jordi Galceran. Jordi Galceran és un guionista i traductor català internacionalment conegut per la seva obra El mètode Gronholm. Actualment viu a Barcelona. Escriu tant en català com en castellà. Va estudiar filologia catalana a la Universitat de Barcelona i a partir de l'any 1988 començà a escriure obres de teatre. Actualment se'l considera un referent pel teatre català. L'any 1995, amb la seva obra Paraules encadenades, guanyà nombrosos premis i reconeixements. També ha participat en el musical del Rei Lleó, a Madrid, com a adaptador del llibre al castellà. Ha fet traduccions i adaptacions de diverses obres. A més de la seva activitat teatral, també ha treballat com a guionista de televisió.